Aquest viatge va començar el 4 de maig d'aquest any i vam arribar a Santiago el 7 de juny. Aproximadament són uns 1.000 quilòmetres a peu. Amb molt bon temps, no em puc queixar del temps, vam tenir molta calor, però poc fred i molt poca pluja. O sigui, vam disfrutar del paisatge que va canviant amb tot al llarg d'aquests 1.000 quilòmetres, des de les muntanyes nevades del Pirineu fins a les planes immenses i interminables de Castella, fins una altra vegada a les muntanyes de Lleó, al Cebreiro i a les corredoires gallegues, fins a arribar doncs, a la fi del camí, que era Santiago. No sempre he fet el mateix. El camí aquest l'he fet 5 vegades. El camí clàssic, que és el camí francès, l'he fet 5 vegades. També he fet la Via de la Plata, que comença a Sevilla. He fet el d'Irún, tota la cornisa cantàbrica. He fet el d'Oporto. He fet el de Cardedeu a Santiago i Finisterre. I he fet també el de València, de València a Santiago. El camí té una cosa que atrau. Té una atracció a la que t'hi aficiones a anar-hi i et trobes bé, que no tens problemes greus de les articulacions, concretament els peus, t'animes sempre a tornar-hi, perquè l'ambient que hi ha, tant el paisatge, els panorames que veus del paisatge, com el paisatge humà que s'hi mou, cada vegada és variant i cada vegada es veuen coses noves. Pràcticament és l'únic camí del món que pugui tenir aquests 800 o 1.000 quilòmetres que estiguin senyalitzats i en llocs per anar a dormir doncs, els peregrins, la gent que fa el camí. I tant hi va gent que per motius religiosos, com ateus, com profans. L'important és anar a disfrutar cada dia de l'etapa i si estàs de sort que pugui arribar al destí, encara celebres més l'èxit.